xifres dels agents immobiliaris parlen d'un augment de fins al 30% de la demanda, de fins un 15% a les vendes i d'un increment en el preu del 30% respecte a les dades de l'any passat. A veces hay clientes que no me lo creen, pero yo estoy seguro que seguiremos a este ritmo entre 3 y 5 años y el que no compra ahora ya no comprará porque se asustará de los precios que habrá dentro de 5 años. Entre els compradors hi ha holandesos, alemanys, francesos, italians, de l'est d'Europa i britànics, tot i que els clients d'aquesta nacionalitat han minvat després del Brexit. A Eivissa, cada vegada més internacional, també crida l'atenció de nacionalitats llunyanes com la nord-americana, australiana, xinesa i Índia. Entre els aspectes més valorats pels compradors, la proximitat a la ciutat d'Eivissa, l'extensió del terreny, les infraestructures i, sobretot, les vistes.